L'objectiu d'aquesta roda de premsa és manifestar la meva reacció en base a unes declaracions que la setmana passada va fer el milionari Fermín Casquete en el programa 5 minuts més de Radio Ciutat de Badalona en relació a la celebració la setmana passada del ple extraordinari que es va convocar a Badalona a petició del Partit Popular i on vam demanar que es parlés del canal. Concretament, el milionari Fermín Casquete, que valgui a dir que segurament és l'únic sindicalista d'Espanya que es passeja en aquest cas per Badalona amb un Audi A8 i amb xòfer, una imatge d'un sindicalista un tant singular, doncs com deia, el milionari Fermín Casquete amb el programa de Radio Ciutat em va afirmar de manera molt clara que la convocatòria del ple extraordinari on es va parlar del canal i que va ser convocat per al Partit Popular, aquest ple va sortir arrel d'un dinar que es va produir entre el conseller delegat de Marina de Badalona, Juan Felipe Ruiz, membre del Partit Socialista, i jo, que arrel d'aquell dinar doncs es va sortir la convocatòria d'aquest ple extraordinari. A mi em sembla que fer aquest tipus d'afirmacions és molt perillós i sobretot és una acusació que entenc molt greu. Molt greu perquè senzillament estem parlant d'un fet que és mentida. I per tant, jo el primer que vull demanar-li al milionari Fermín Casquete és que demostri quin dia i a on jo vaig dinar o sopar amb el conseller delegat de Marina de Badalona i fruit d'aquest dinar o d'aquest sopar es va convocar el ple extraordinari. Jo, com que sóc una persona que no tinc que amagar res a diferència d'algun altre, els hi puc dir que l'última vegada que he dinat amb el conseller delegat de Marina de Badalona ha estat el dia 20 de gener del 2009. Per tant, és difícil que arrel d'un dinar que va sortir fa 5 mesos s'hagi convocat de manera automàtica, com afirma el milionari Fermín Casquete, aquest ple. Amb aquest tipus d'afirmació, el milionari Fermín Casquete demostra que és un poca vergonya. I és un poca vergonya perquè menteix. Per això jo li demano que o demani disculpes o bé que provi les seves acusacions. Vull aprofitar l'ocasió per dir que a Badalona tothom coneix el milionari Fermín Casquete. Tothom sap que el milionari Fermín Casquete és un personatge fosc i tenebrós. És fosc i tenebrós el milionari Fermín Casquete perquè sempre està a l'ombra del poder polític. És fosc i tenebrós el milionari Fermín Casquete perquè sempre ha estat, des de fa 3 anys, a l'ombra del poder polític municipal socialista. I per tant, quan el milionari Fermín Casquete m'ataca a mi, no està atacant a la meva persona, està atacant allò que jo represento. Perquè el milionari Fermín Casquete, que, com dic, és un aprofitat de Badalona, m'ataca perquè té por de perdre el xollo. El milionari Fermín Casquete sap que si a les properes eleccions municipals de l'any 2011 jo obtinc 2 regidors més dels 7 que actualment tinc, que són els 2 que em falten per guanyar les eleccions en el Partit Socialista, en el milionari Fermín Casquete se li acaba el xollo, se li acaba a l'aprofitar-se de Badalona, perquè evidentment quan jo sigui alcalde la primera mesura que faré és evitar que el milionari Fermín Casquete segueixi aprofitant de la ciutat. Per tant, com dic, quan m'està atacant a mi no està atacant a la persona de Xavi García Albiol, està atacant el que represento i el que representa el meu projecte, que és un canvi a la ciutat on ell precisament doncs tindrà que deixar d'aprofitar-se del que ha fet a la nostra ciutat durant
30 anys amb la seva influència política i per tant passarà a ser una persona mortal com la resta de ciutadans i tota aquella influència que ha utilitzat al llarg dels darrers anys en l'àmbit polític de la nostra ciutat, començant quan va conspirar contra l'alcalde Joan Blanc, després ha conspirat contra l'alcaldessa Maite Arquer, i amb un futur més o menys immediat, en funció dels seus interessos, acabarà conspirant contra l'alcalde Jordi Serra, doncs sap que si jo sóc alcalde dintre de 2 anys, en el milionari Fermín Casquete se li acabarà la seva influència i se li acabarà el xollo. I per tant, per això està tan preocupat i per això doncs, aprofita circumstàncies per mentir deliberadament, per mentir, per tant, torno a repetir, doncs és un poc a vergonya i jo retiraré aquestes paraules si el milionari Fermín Casquete demostra que jo vaig estar dinant, que em diu a on, quin dia, a on i a quin dia, senzillament, no? Perquè torno a repetir, la diferència entre el milionari Fermín Casquete i jo és que jo no tinc res a amagar i que segurament doncs, ell té que utilitzar la mentida perquè, doncs, bueno, a la millor hi ha coses que no li interessa que se sapien. I per tant, aquestes bàsicament eren les declaracions que jo volia transmetre. A mi em sembla que el que va passar l'altre dia a la ràdio doncs, va ser prou important. Van ser unes acusacions molt greus, acusacions de tindre una conxorxa entre un membre del Partit Socialista, el conseller delegat de Marina Badalona i la meva persona, i com que això senzillament és mentira i com que jo vaig amb datos sobre la mà, insto en el milionari Fermín Casquete a que demostri les seves afirmacions. Si ell les demostra, jo demanaré disculpes, com és el cas que no ho pot demostrar perquè és impossible i perquè senzillament, com a mínim jo, no actuo com ell. Segurament el ladrón se cree que todos son de su condición. Com que no és el meu cas, doncs jo...